Sí, moltes gràcies. En esta legislatura, en l'anterior legislatura, vaig poder participar en la creació del Consell de Comerç com a un organisme desenvolupat dins de l'àmbit del Consell de Participació Ciutadana. Enguany, en esta legislatura, he pogut crear el Consell Agrari també com a obligació i com a execució del mandat que com a regidor tinc dins de l'àmbit del medi ambient de l'àrea de la qual soc regidor en aquest Ajuntament. Al sino del Consell Agrari, el Partit Popular, mitjançant el seu representant, el senyor Tino, va presentar una proposta per al seu estudi on es demanava que l'Ajuntament de Burjassot sol·licitara a la Generalitat que destinara fons de la seva partida de contingència dels pressupostos a fin d'allotjar la càrrega impositiva dels agricultors subvencionant la totalitat de l'IBI agrari. Aquesta moció partix d'una necessitat que té el camp valencià com a conseqüència de la sequera, de la falta d'aigua que venim patint de fa molts anys. Aquesta proposta es va passar a tots els representants allí presents en el Consell Agrari i després de 2 Consells Agraris i d'haver-la debatut, el Consell Agrari va decidir aprovar-la per unanimitat. Conseqüentment, era la meva obligació, és la meva obligació, portar-la ací per a que se someta a votació i que espere, i conseqüentment crec que serà per unanimitat, que l'Ajuntament de Burjassot recolze als agricultors en el seu patiment per la falta d'aigua que estan patint els darrers anys. Moltes gràcies.